Bé, ara donarem inici al segon panell del dia amb el tema d'arquitectura i patrimoni dissonant. Tenim 3 ponents i farem un petit canvi en el programa. Començarem amb l'Anna Felú. Els vull presentar l'Anna Feu, que és arquitecta que s'especialitza en la rehabilitació de patrimoni. Té un grau en arquitectura de l'Escola Tècnica d'Arquitectura del Vallès de 2005 i un doctorat en tecnologia, arquitectura, rehabilitació i reformulació d'edificis de 2017. Va rebre a distinció cum laude a la seva tesi sobre la construcció i la integritat de les esglésies catalanes barroques. És cofundadora de Feu Coitoi a Solsona, un estudi d'arquitectura creat el 2009, i la seva pràctica combina projectes professionals i la docència amb un enfocament en la restauració de la identitat històrica o les parts oblidades. El treball cobreix intervencions en edificis públics, espais públics, habitatges i paisatges. Des de 2021 ha format part de l'equip docent a la Universitat Internacional de Catalunya i aporta la seva experiència en el patrimoni històric i la conservació. Anna, esperem amb interès la seva presentació. Bona tarda a tothom. Vaig a començar aquesta presentació. Moltes gràcies per la introducció. Bé, jo us parlaré del poble vell de Corbera d'Ebre, que hem tingut la sort de poder actuar, de poder consolidar. És un projecte que va començar el 2021 i tot just ara s'han finalitzat les obres d'una fase, no del tot, no completament, no estan del tot finalitzades. Aleshores, el poble vell de Corbera d'Ebre, el 1936, abans de que fos bombardejat durant la Guerra Civil, tenia una població d'uns 1.900 habitants i se sostenia sobretot per mitjà de l'agricultura. Aquest poble, òbviament, tenia els seus serveis, els seus comerços, els seus edificis principals i representatius, i va ser el 1938 quan al juliol la Legió Còndor alemanya va bombardejar Corbera d'Ebre. Després, més tard, el 4 de setembre, el front es va desfer per l'Ebre i també les tropes franquistes van seguir l'assetjament. Un terç dels edificis del poble van quedar tocats pels bombardejos i progressivament els habitants van anar abandonant la població i es van instal·lar en altres zones, de manera que totes les edificacions es van anar degradant paulatinament a causa d'aquest abandó. Aquí veieu l'estat en què es trobava el poble just després dels bombardejos i ja quan començava l'època d'abandó. Al final, aquest abandó què va representar? Doncs va representar que en vermell veieu les taques del bombardeig, de quines edificacions va afectar el bombardeig, i en aquest to gris veieu tots els edificis que haguessin pogut continuar o seguien dempeus i que a causa de l'abandó també es van anar degradant i de manera que van ser ja inhàbils per ser ocupats. Perquè us feu una idea, algunes imatges, per exemple, el 1938 veieu aquesta imatge de Corbera d'Ebre quan el poble encara era habitat just abans dels bombardejos. Després del bombardeig, el 1972, molts edificis encara estaven dempeus, ho veieu en l'altra imatge, i el 2025 aquests edificis que encara estaven dempeus al 72 ja no hi són, o ja n'hi ha tan sols alguns vestigis. Un altre exemple d'aquesta degradació és aquesta imatge del 2009, que el 2021 és aquesta altra, i així amb tot el poble vell. El poble vell va ser declarat BECIN el 1993
I com veieu, es tracta d'un buit. Al final ha quedat un buit amb uns vestigis dempeus, molt pocs, perquè al llarg del temps s'ha intervingut gairebé diria que res, molt poc, i amb la voluntat de les persones que estaven motivades per als fets de la Guerra Civil i per explicar-los. I de tal manera que aquesta imatge és molt representativa i m'agrada molt perquè es veu molt bé com es va construir el Poble Nou, que ho va impulsar Regiones Devastades, i aquest Poble Nou, que és tot aquest urbanisme que veieu a baix, què va fer? Doncs que encara es propiciés més l'abandó del Poble Vell, de tal manera que el Poble Vell acabés esborrant-se. Al final és com si haguéssim arrencat les pàgines d'un llibre perquè no ens interessava que es veiés. Això caldria afegir també que al voltant de l'església veieu la... Això... No sé com va, així. Tampoc. Bueno, m'explicaré, ho diré explicant. Veieu, l'església és l'edifici, ja es veu, el rectangle aquest més gran. Doncs al voltant de l'església fins i tot hi va haver la voluntat d'esborrar la trama urbana plantant una pineda i fins i tot aquesta zona s'anomena la Pineda per aquest fet. Si no, no et preocupis. O amb el cursor. No, perquè no em deixa... No passa res. Ha sortit? Mira. Això és l'església. Això és l'església. Doncs al voltant de l'església, què va passar? Doncs que al voltant de l'església es van començar a plantar pins amb la voluntat manifesta d'esborrar i al final esborrar aquesta memòria. Aleshores, la imatge que ens ha arribat avui és aquesta que veieu, o sigui, el poble pràcticament ha desaparegut, o sigui, hi ha una absència. Han quedat uns vestigis, cada cop en queden menys, perquè tampoc s'està actuant, o s'està actuant molt poc, ara s'està començant, esperem, desitgem que això sigui l'inici d'alguna cosa, que pugui anar més enllà. I què ens trobem? Doncs que cada vegada hi ha menys vestigis, cada vegada també hi ha menys persones que han viscut els fets de la Guerra Civil i, per tant, cada vegada hi ha menys record. I la suma d'aquests dos fets és molt perillosa perquè, òbviament, ens porta cap a una amnèsia col·lectiva òbviament que existeixen llibres, ja ho sabem tot això, però, ostres, aquí hi ha uns fets que han passat, hi ha un testimoni construït d'aquests fets que si acaba esborrat del tot, doncs, home, no sé què estem fent, no sé què ens estem oblidant. Aleshores, al final, ens donàvem compte que aquí el que havíem de fer era intervenir en un buit, en aquest forat, en aquestes pàgines arrencades. I com s'intervé en aquest buit? Com s'intervé sobre aquesta absència? Per enfocar-ho, el primer que vam fer és fer una diagnosi el més aprofundida que vam poder d'aquesta absència. Què és el que queda? Què és tot això? Llavors vam fer un aixecament de tots si quedava una edificació sencera a l'edificació, si quedaven murs als murs, si quedaven estructures de qualsevol tipus, les estructures de qualsevol tipus, els tipus de paviments, un treball molt exhaustiu que després també ens va permetre fer una diagnosi de l'estat en què es trobaven aquests vestigis. I això ens va permetre formular una proposta. La proposta el que fa és crear un itinerari de memòria perquè, doncs, evidentment, perquè no s'esborri aquesta memòria i s'entengui que aquí hi havia una població de 1.900 habitants que disposava de comerços, disposava d'edificis representatius, tenia una vida. Per tant, la trama dels carrers, les traces dels carrers perduda, s'ha de recuperar, s'ha de poder entendre la dimensió. Tu ara mateix, quan vas a Corbera, no entens quina dimensió tenia aquella població, s'ha esborrat, no saps on eren els carrers. Aleshores, tot això ho has de poder veure per fer-te una idea dels esdeveniments que hi van haver aquí durant la Guerra Civil i després, amb aquest abandó. Aleshores, òbviament, abordar tot el poble vell de cop, les possibilitats pressupostàries, ja sabeu que pel patrimoni ja costen i per la memòria encara més, aleshores es va dividir el projecte en fases i el que vam fer és abordar una primera fase, la fase 1, que és aquesta que veieu aquí, que és la intervenció que vam realitzar. Aleshores, aquesta fase 1 vam fer un altre cop el mateix, és a dir, tornar a caracteritzar exactament què hi ha i què no hi ha a la fase 1, en aquest indret del Poble Vell, què hi ha.
Amb tot això, amb tot aquest coneixement, aleshores vam establir criteris d'actuació i la majoria de criteris d'actuació són molt arqueològics, en el sentit de recuperar els carrers, per recuperar aquestes traces, intentar els elements existents, posar-los en valor, netejar-los, actuar amb criteris d'arqueologia. I aquí, per exemple, veieu un dels empedrats d'un dels carrers, precisament per ressaltar els elements originals. Amb els murs existents o les traces dels murs o les traces d'aquests carrers en els llocs on s'havien perdut del tot, com veieu aquí veieu aquesta imatge, aquí s'havia perdut absolutament la traça del carrer, la traça del mur, fins al punt que ja hi havien plantat unes oliveres, perquè això ja no se sabia, no se sap com és. Òbviament, per no fer un fals històric, com que no vam trobar la base del mur, segurament és molt clar quina era, perquè segurament era el sentit del carrer, que hi ha banda i banda. Però igualment, per evitar caure en algun fals històric, el que vam fer és dir, hem de col·locar una barana si volem que tothom pugui passar per aquí, que es pugui entendre que aquí hi havia un carrer, malgrat no coneguem bé el límit o en aquest indret s'hagi perdut el límit. Vam fer moltes proves per intentar valorar com es podia fer una tanca en aquest lloc, una barana, perquè, clar, òbviament, volíem evitar l'impacte. Si el que volem és que el que s'expressi siguin els vestigis, que són molt expressius, volíem evitar col·locar aquí al damunt una arquitectura que fes ombra o que fos massa intervencionista. I aleshores, després de moltes proves, creiem que vam aconseguir un disseny de barana que és molt minimalista i que almenys, ho veieu amb la transparència d'aquesta imatge, que almenys molestés el mínim possible, ja que hi ha de ser, ha de complir uns requeriments tècnics perquè ha d'aguantar unes empentes, un esforç, però ja que hi ha de ser, almenys que fos la mínima possible. Aquí ho veieu, més tanca, és la mateixa tanca, brana, perdó, i fins i tot només per explicar-vos, perquè entenguéssiu com ho vam estar estudiant, que fins i tot vam fer fotomuntatges, això respon a un fotomuntatge, de com quedaria i n'estem bastant satisfets perquè al final la imatge, l'impacte encara és una mica menor del que ens imaginàvem en el fotomuntatge. Llavors això ens va tranquil·litzar una mica quan ho vam veure, que anàvem amb cert recel, de veure què passaria amb això. Aleshores, pels murs, clar, o sigui, aquí hi ha tot un munt de murs que perillen de caure, sobretot per l'empenta del vent. Què vam proposar? Doncs consolidar aquestes estructures, òbviament, ens ajuden encara algunes d'elles a configurar els carrers i entendre que hi havia unes cases més o menys altes, uns edificis més o menys alts, i el que passa que, clar, s'han quedat aquests vestigis amb una única fulla de paredat de pedra, que és molt esvelta i és fràgil, i a efectes del vent encara més. Aleshores, això ho vam intentar positivitzar intentant mostrar l'antic parcel·lari. Llavors vam dir, ostres, hi ha una cosa que ens ajuda, que són les parets mitgeres que van a parar aquests murs de tancament de façana. Aquestes parets mitgeres ens serveixen per assegurar l'estabilitat d'aquests murs. Llavors, com que d'aquestes parets mitgeres sí que en coneixíem, moltes preexistien i d'altres en coneixíem l'arrencada, la base es veia molt clara on era, doncs allí on ens mancaven per assegurar aquestes estructures les vam alçar una part amb les mateixes pedres que ja hi ha allà a terra, vull dir, no vam aportar materials nous més que la intervenció pura de les barres d'acer inoxidable i les branes d'acer inoxidable, precisament també perquè es vegi que és una aportació, per diferenciar-ho, i aleshores vam col·locar uns tipus de tirantaments que fossin els mínims imprescindibles necessaris, que poguessin ser reversibles, i aquí ho veieu, com va quedar, aquesta encara és foto d'obra, com estava quedant, però amb la voluntat de deixar la ruïna i el vestigi com a ruïna, i que es pugui entendre aquest abandó més enllà ja també dels bombardejos i tots els esdeveniments que es van succeir durant la Guerra Civil. Aquí també una altra de les estructures, intervenció mínima, no invasiva i reversible en la mesura del possible. Llavors, també actuar amb aquests criteris de que gairebé no es vegi, o sigui, per la banda de les façanes es veu el mínim possible. Fins i tot aquí, això és foto d'obra, els hi vam fer canviar i els hi vam fer refonsar una mica perquè aquí encara sobresortia massa del pla, però realment quan passeges per allà gairebé és imperceptible. I també intentar mantenir un diàleg amb aquest desordre que hi ha actualment, d'aquests vestigis que queden drets, també que aquestes estructures
ens ajudessin a mantenir un diàleg i no desentonessin amb l'entorn. Aquí ho veieu també, la reversibilitat, estan cargolades, de manera que si un dia ve algú que ho pot saber fer molt millor, doncs que això es pugui treure de manera fàcil, que sigui reversible. Aquí també ho veieu, aquestes estructures aèries on els murs són més elevats, que el que fan és, amb tensors, perquè siguin el més mínims possibles, doncs permetin consolidar tots aquests murs. Aquí ho veieu també, i aquest és el resultat amb la imatge aquesta volguda de totes les absències que hi ha, deixar-les de manifest. Per l'altra banda també veieu que es percep molt poc, i amb el fet que hi va haver una part de l'actuació que no es va poder acabar de desenvolupar a causa de la manca de pressupost, és aquesta part en vermell, que veieu aquí, marcat en vermell. Per què? Doncs perquè hi ha una part d'enderroc o de desmuntatge, diria més aviat, més ben dit, que s'ha de fer amb cura per, òbviament, no malmetre les façanes. Aquí hi ha uns murs de façana que estan molt bombats, que tenen perill a l'estabilitat. Llavors, aquí s'ha de desmuntar aquest enrunament i poder actuar amb el mateix criteri. Llavors, aquí ho veieu. I aquesta és l'estructura en vermell, és aquest àmbit que us dic, que ens falta d'actuació. Sembla que s'està desencallant i que realment podrem actuar en aquesta part que falta. Llavors quedaria tota aquesta primera fase, es podria visitar de forma absolutament segura. Llavors, les conclusions de tot això. Aquí al final, afinant molt i a través de moltes proves, perquè penseu que hem treballat amb un equip pluridisciplinar, òbviament aquí hi havia arqueòlegs, historiadors, arquitectes, enginyers. Penseu que amb els enginyers ens barallàvem perquè ens dimensionaven unes estructures que eren molt matusseres i cada moment teníem controvèrsia amb ells. Per sort som un equip ben avingut i al final, al cap de donar-hi moltes voltes, doncs creiem que hem aconseguit una intervenció molt minimalista, que és molt respectuosa, que fins i tot diria que és elegant, i que creiem que després de donar-hi tantes voltes es pot ajustar a una disponibilitat pressupostària que no demana grans inversions. Aleshores, amb tot això i veient que fins i tot Corbera d'Ebre, les seves estructures ho desafien tot, perquè aquesta viga que s'aguanta encara no sé com s'aguanta i cada cop que vaig allà segueix estant la viga allà. Vull dir, amb tot el desafiament que ja és el poble vell per ell mateix, el que ens acabem preguntant és qui manté la ignorància aquí i per quins motius. I això és tot. Moltes gràcies. Thank you very much. Moltíssimes gràcies, ha estat molt interessant, gràcies de veritat. Ara passem a les següents presentacions. So let me present you. Els presentaré a la Camille. La Camille Sepulcre és doctorant d'arquitectura de la Universitat Catòlica de Lovaina, a Brussel·les, Bèlgica, i ha estat 5 anys treballant com a arquitecte en el sector públic i privat, en despatxos d'arquitectura a Brussel·les abans de començar el seu doctorat. El seu àmbit d'interès és l'arquitectura institucional, amb un interès en llocs de confinament. El títol de la seva tesi és Disseny arquitectònic de llocs d'interès, institucions a través de l'òptica, de l'ètica, de la cura. I d'aquí uns instants projectarem la seva presentació. Mentrestant, mentre esperem, potser podríem escoltar preguntes. Podem fer servir la interpretació? I tant, i tant. Jo tinc una pregunta per tu, Camille. És un lloc que et pugui visitar en l'actualitat? Hi ha persones que visitin a Corbera? El que passa que hi ha llocs que estan tancats perquè no estan en condicions de seguretat en alguns àmbits. Hi ha alguns llocs que ja s'habiten, però sí, ara es visita. I és molt interessant de visitar i a més a l'església hi ha una intervenció arquitectònica molt maca
que val la pena veure, sí. Very nice. Molt bé. Em sentiu bé? Sí? Ui. Un aspecte. Corbera d'Ebre, Catalunya, és l'únic patrimoni o lloc protegit. I això vol dir que és un bé cultural d'interès nacional. Tenim protecció local, BECI, que és en BECIL, d'interès local, que està sota protecció del municipi, com aquesta presó en relació a l'Ajuntament, o un búnquer de la Guerra Civil o la Segona Guerra Mundial. Aquests municipis protegeixen amb BECIL, però aquest és l'únic que té una protecció d'àmbit nacional. Hi ha 2 llocs més semblants a Corbera, una a Belchite, a Aragó, i el segon lloc amb protecció nacional és Corbera d'Ebre. I és un lloc ple de violència, drama, i hi ha una mancança d'intervencions i un abandonament del lloc fins fa ben poc. Però, sent sincer, he de dir que la idea inicial del projecte d'aquest recorregut de la memòria tenia un pressupost de 7 milions d'euros i el pressupost inicial per a la competició era de 100.000. Per tant, felicitats a l'Anna i al seu equip, perquè l'esforç ha estat doble, no només amb el lloc, que és un lloc complicat d'intervenir-hi, i també és un lloc de memòria i de patrimoni, i s'ha hagut de fer a molt baix cost. Sempre treballem amb baix cost. Perdona la interrupció. No, gràcies. Delay. Disculpeu pel retras. Estic molt satisfeta d'estar aquí amb tots vosaltres avui i, per tant, moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Soc estudiant de doctorat en arquitectura i estic al primer any de doctorat i no presentaré resultats. Per tant, avui, sinó algunes preguntes i reflexions que m'interessen. I m'interessa sobretot l'arquitectura dels llocs de confinament, com els hospitals psiquiàtrics, però sobretot els llocs que estan caracteritzats per una gran desconnexió de la societat. Per tant, aquest interès va començar durant la meva tesi doctoral, quan vaig començar a treballar en la influència de l'arquitectura dels centres penitenciaris en el procés de reintegració dels interns a la societat. He treballat en diferents despatxos arquitectònics i volia continuar amb aquest projecte començant un doctorat sobre l'arquitectura de les institucions penitenciàries i més concretament de llocs d'internament a Bèlgica. Es tracta de centres per malalts reclusos amb malalties mentals, és a dir, que no són responsables del seu delicte degut al seu estat mental. I volia centrar-me en aquest tema en concret degut a la vulnerabilitat dels seus usuaris i al període prolongat de temps indefinit que passaran en aquest tipus de centres. Aquestes 2 hipòtesis van donar una dimensió molt especial al projecte i és aquest el motiu pel qual vaig començar a treballar-hi. Avui, per intentar respondre una miqueta a aquest tema de patrimoni dissonant, que no és el que realment em concerneix,
parlaré de la dissonància que trobo en els espais arquitectònics i presentaré els espais i aspectes històrics que podem trobar darrere d'aquestes institucions penitenciàries per malalts mentals. Començaré amb una evolució de les malalties mentals al llarg de diferents períodes i veure la influència d'aquestes ideologies en l'arquitectura de les institucions penitenciàries per malalts. És el centre de Charenton, que està a prop de París, i he escollit aquest cas d'estudi perquè va ser una de les primeres vegades que l'arquitectura, de manera intencionada, va ser dissenyada per les cures psiquiàtriques. I després veurem un altre centre penitenciari, el de Charenton. Si voleu saber per què l'he escollit, després ho explicaré, i acabaré una miqueta amb els elements dissonants que he trobat amb aquesta arquitectura. Començant amb l'edat mitjana, la ideologia darrere de les malalties mentals. Doncs va haver-hi un estudi ambigu sobre la situació mèdica i els problemes morals i la relació amb el pecat. Però aquestes persones eren exposades públicament i considerades com a entreteniment o curiositat, i no sempre temudes, cuidades per les famílies o les comunitats religioses, però no hi havia cap arquitectura dedicada a aquestes poblacions. Estaven integrats dins de la societat. Després passem al Renaixement, sobretot en un context concret. Després de la plaga negra va haver-hi un nou temor i la societat estava més ansiosa sobre totes aquestes diferències. Les malalties mentals es van començar a veure com a perilloses o amenaçants i van començar a confinar i tancar els malalts mentals. Es van començar a tancar en diferents centres religiosos, presons o fins i tot antigues torres militars que ja estaven en desús i que realment podem veure aquestes parets de 7 metres que servien per tancar a dins aquests malalts. Si avancem cap a mitjans del segle XVII, arribem al gran tancament o confinament, com li diu Foucault, en el context d'aïllament i confinament que s'intensifica amb la creació de l'Hospital General al 1667 a París, amb tot tipus de grups marginats, fins i tot els innocents. L'objectiu era el control i la separació, però no el tractament. I l'arquitectura no tenia cap disseny específic. Aquest confinament va succeir en estructures molt grans que tenien prou espai com per aïllar els diferents tipus de poblacions marginades. Aquí podem veure 2 llocs famosos a França, a l'Hospital Salpêtrière, que albergava dones, i el seu equivalent per homes. Per tant, a finals del segle XVIII, principis del segle XIX, entrem en una fase, és la fase de la il·lustració, i comencem a veure que hi ha diferents metges especialitzats en el tractament de malalties mentals, diferents pensadors, Colombier, Tinot a França i també Tube a Anglaterra, i van començar a promoure un enfocament més racional cap a la malaltia mental, amb el tractament moral i la necessitat de començar a considerar el tractament moral i físic per poder tenir cura de les malalties mentals, és a dir, una cura compassiva. A França es va aprovar una llei que deia que a França cada departament havia de tenir el seu propi centre psiquiàtric, i va haver-hi aquesta necessitat emergent de disseny, i no només això, sinó no volien només un disseny arquitectònic, sinó que veien l'arquitectura com una manera de curar les malalties mentals. I això ens porta
al nostre cas d'estudi, que és l'Hospital Psiquiàtric de Charenton. L'arquitectura, una màquina sanadora. Aquest centre es va crear el 1641, era un centre religiós pels Germans de la Caritat i va començar a albergar malalts mentals dins de la institució durant tots aquests anys i també en els diferents contextos que hem vist en les diapositives anteriors. Després, al segle XIX, amb l'arribada d'aquest tipus de pensadors, Esquirol, que era un estudiant de Pinel, va arribar a Charenton com a metge en cap i va proposar un nou pla, la construcció de diferents llocs interiors que estaven desenvolupant des de feia uns anys, amb una reconstrucció del centre psiquiàtric, i això és el que intentarem analitzar al llarg de la meva presentació. Abans de la reconstrucció completa vam veure que va haver-hi una evolució del plan, és a dir, hi havia cada vegada més malalts mentals que arribaven, però realment l'arquitectura no estava adaptada. Només més i més edificis, i al 1850 fins a 1900 vam acabar amb un nou pla totalment renovat, i les recomanacions que feien en l'àmbit arquitectònic eren molt clares. Era la ubicació del centre i pel pla la necessitat d'aïllament i de classificació. Pel que fa a l'emplaçament de Charenton, havia d'estar ubicat en una zona rural aïllada, és a dir, a les afores del centre urbà de París, i calia que hi hagués accés a recursos hídrics a prop del Sena i també a prop de la natura per poder gaudir del paisatge i la tranquil·litat que requerien els malalts mentals que vivien en aquests psiquiàtrics. I també havia d'estar a una certa altura per poder veure la millor part possible del paisatge i també sensació de llibertat, tot i que no era realment així. Van introduir una distinció molt clara entre els interns i els malalts aïllats. Els que estaven tancats era una manera d'aïllar els malalts de la societat, preocupacions pel que fa a la seguretat pública, i després l'aïllament era una condició terapèutica per donar un entorn tranquil i controlat i ajudar el pacient a reconnectar amb ell mateix, un espai realment amb l'objectiu de sanar. Pel que fa al plan, era molt important comptar amb un edifici independent i no vinculat a un altre centre, i per ser un edifici independent necessitem un edifici central amb serveis administratius i allotjament pel personal. Als dos costats de l'edifici central necessitem uns blocs de separació per albergar els malalts, i aquí és on podem veure els homes, que se suposava que estaven a l'esquerra, i les dones a la dreta, i els diferents blocs podien acollir els malalts mentals però amb diferents patologies, i des dels més greus als més tranquils. Demanaven allotjament en forma de U, on hi hagués un pati central per cada un i que estiguessin en blocs separats que no es poguessin veure mútuament. Podem tenir un allotjament individual al costat i després les habitacions compartides a la part posterior, i després el quart és una galeria oberta perquè els malalts poguessin tenir accés al paisatge. En aquest
plan també hi ha una mena de taller al mig, però veurem que a Charenton també. Perdó, no tenim aquests espais destinats a tallers, però aquest és el plan que va fer l'arquitecte després del projecte teòric d'Esquirol i per tant podem veure aquest edifici central amb els superblocs i els tallers a la part central. I aquesta és una particularitat que trobem al centre psiquiàtric de Charenton. Va utilitzar la topografia per orientar la distribució en forma d'U de la mateixa manera per tots, de manera que tothom pogués gaudir de la vista. No hi havia tallers perquè podien anar a treballar als camps que estaven a prop, al costat. Aquest és el plan definitiu de Charenton i en aquesta fotografia podem veure també la topografia de la zona i de l'edifici. Això va ser l'argument explicat pels diferents alienistes del temps i ara donarem un altre anàlisi. Hem vist un altre aspecte que podríem assenyalar també com a important. El farmacon és una paraula grega que es pot traduir com a remedi i verí. Per tant, té el positiu i el negatiu alhora. Hem vist també tots els avantatges que podem trobar, la ubicació de l'emplaçament fora de la ciutat i en aquesta zona rural, però també és una bona manera de protegir la societat i una manera d'augmentar la separació entre aquestes dues poblacions. I també és difícil per la desconnexió social. Evidentment, també hi ha aspectes econòmics, ja que els camps són assequibles per la construcció i els interns podien treballar en aquestes zones rurals al camp. Elevació de l'emplaçament, això crea aquesta situació de llibertat i també els límits físics. I jo diria que és una il·lusió que potser no durava tant. I també el fet que ja hem vist dos tipus de confinament, la diferència entre l'aïllament i els interns. Ens preguntem si hi ha realment tantes diferències i si són beneficioses per la societat. Però les dos comparteixen característiques molt diferents. Pel que fa al plan, la classificació intensifica la marginalització i també és una manera fàcil de que una persona pugui supervisar a tots els pacients alhora. I aquest és el motiu pel qual vaig agafar un altre plan dissenyat per un altre arquitecte, seguint els mateixos aspectes territorials dels centres psiquiàtrics o aquestes maquinàries de cura, però sembla que s'assembla a altres centres amb els que esteu familiaritzats, però podem reconèixer un edifici central, amb blocs separats entre si, allotjament individual i clar, que s'assembla molt a un panòptic. Com a conclusió, sí que m'agradaria fer una petita reflexió i potser podem després compartir-ho tots junts. Aquesta dissonància arquitectònica, aquestes similituds entre aquesta maquinària de càstig i maquinària de curar, la prominència del control de la societat i la seguretat i també la dissonància entre el concepte i l'experiència i en l'espai de disseny i de creació per part dels arquitectes i doctors o metges amb objectius molt concrets en contrast amb l'espai i com els seus habitants ho experimenten. He agafat un abstract hi ha moltes fonts escrites dels presos de Charenton i aquí tinc
un abstract. Tinc una consciència clara i amb aquesta situació a Charenton per un intern de Charenton a 1870. Penso que això és molt important i és el que em va fer incloure aquest treball de camp a la meva tesis i ara estic fent un treball de camp amb un annexe psiquiàtric d'una presó a Bèlgica per poder entrevistar els diferents presos. I, per últim, una altra dissonància entre l'evolució ideològica i l'estancament arquitectònic, perquè aquest és el centre psiquiàtric de Charenton, ha canviat de nom, però tot i així està destinat a malalts psiquiàtrics i seria difícil dir que no hi ha hagut cap evolució pel que fa a la ideologia des del segle XIX. Però és difícil apreciar-ho en l'edifici arquitectònic. I amb això acabo. Gràcies. Thank you for the presentation, Cami. Moltíssimes gràcies, Cami, per la seva presentació. He après moltíssim i sobre els diferents tipus d'arquitectura en casos de salut mental. I això és l'inici tan sols del doctorat, així que segur que venen coses més interessants. Molt bé, tenim a Víctor aquí amb nosaltres? Sí? Ah, ets tu el Víctor. So let me just... Bé, primer presentaré el Víctor Jani, que és un historiador txec i professional de la museística que treballa com a director del Memorial Zámeček. Ho he pronunciat bé? Sí? A Pardubice, a la República Txeca. Té interessos acadèmics que engloben els desenvolupaments polítics i ètics a Europa Central al segle XX, amb un foc centrat en la Segona Guerra Mundial i la resistència contra l'ocupació nazi. Víctor, endavant. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies en primer lloc per haver-me convidat. És un gran honor per mi. Gràcies, David i tot l'equip d'Eurom. Moltes gràcies. També vull agrair als ponents que han intervingut abans de mi, perquè tot el que han dit sortirà també reflectit en el cas del nostre memorial. Com veuen, parlaré o voldria iniciar un debat sobre si el nostre memorial és un memorial dignificat o si bé és un monstre de formigó, com veieu aquí en aquesta imatge. Bé, comencem. Hi ha moltes imatges generades per intel·ligència artificial, amb una descripció. La nostra història comença amb un executor nazi i, com sabem, la República Txeca, Txecoslovàquia, té uns reptes amb el règim nazi, un breu període de llibertat, després un règim comunista, i aquesta llibertat va trigar molt en consolidar-se. Cadascun d'aquests règims ha trobat la seva manera de tenir un memorial. Els nazis, per exemple, bàsicament van construir camps d'execució i volien oblidar-los ràpidament. Era un lloc on executaven els membres de la resistència txeca. Volia esborrar la resistència txeca per sotmetre'ls. A la segona part hi va haver un breu període d'unió entre 1945, quan va acabar la guerra, i 1948, quan es va instaurar el règim comunista. Durant aquest període breu hi va haver un moment d'unió i alguna mena de narrativa democràtica
però, com sabem, els comunistes van fer-se amb el país, també a Pardubice, i van començar a canviar la narrativa. I aquí és on enllaça amb la presentació de la senyora Ivanovna, perquè en el nostre cas la resistència que va ser executada era una resistència connectada amb Anglaterra, amb França, que ajudaven els paracaigudistes que van contribuir a acabar amb els nazis. Els comunistes, doncs, volien que aquest memorial desaparegués, que aquest lloc desaparegués. El lloc va caure en l'oblit, però un grup d'entusiastes van construir petits monuments, com veiem en aquest edifici, envoltat d'arbres, i un petit museu. Van construir aquest museu, van ballar la zona i no s'hi podia accedir. Bàsicament van construir aquest memorial amb finalitats propagandístiques, així que en comptes de recordar la resistència s'organitzaven marxes el dia 1 de maig o per commemorar la Revolució Russa el mes d'octubre. Bàsicament, la resistència va ser oblidada. Després, el 1988, on hi va haver la Revolució Democràtica, i és quan van començar a recuperar aquests espais, no per reescriure la història, però per escriure la història. En l'era comunista només hi havia un únic llibre escrit sobre els paracaigudistes o sobre la resistència, i vam haver de passar molts anys abans, crec que van ser 30 anys, el 2021 o 2017, un historiador va tenir una idea, i per què no commemorem a tots aquestes persones valentes, per què només celebrar-los al memorial de l'època comunista. Teníem molts interrogants que ha explicat bé el senyor Rico sobre com commemorar. S'ha de destruir el vell memorial, els vells monuments, s'ha de reescriure la història. Per sort, la ciutat de Pardubice estava, no sé si beneïda per Déu, però en qualsevol cas van crear una competició arquitectònica. No van decidir de zero, sinó que van organitzar un concurs per a arquitectes que volguessin participar en rehabilitar o revitalitzar l'espai. Crec que hi van haver 8 o 9 propostes. Algunes de les propostes suggerien construir una nova estructura amb un museu, desmantellar o destruir els monuments antics, com veiem en aquestes dues imatges. Fins i tot hi va haver projectes sense un espai museístic, senzillament canviant el monument antic per un monument nou. Hi havia també propostes que a nivell arquitectònic semblaven molt atractius, però no era el que volia la ciutat. Alguns dels projectes van proposar fer adaptacions a l'antic memorial
Altres projectes incloïen també un espai d'exhibició o guardar el memorial, el monument, i construir-hi alguna mena d'estructura sense una zona museïtzada. I finalment vam donar amb el projecte guanyador, que és aquest d'aquí. I aquí veiem un moment important, com hem dit abans, calia molts diners per soterrar gran part dels espais. Un dels errors més grans que va fer l'Ajuntament va ser que hi havia un debat arquitectònic, es va parlar també dels aspectes històrics, debats acadèmics, però no es va sotmetre a debat públic. Vam presentar el projecte com donant-la pel fet i hi havia ciutadans i ciutadanes, com ha dit abans el senyor Rico, que a vegades no és fàcil canviar les coses. Crec que la senyora Ivanova també n'ha fet esment. És a dir, teníem el projecte guanyador i allò va donar peu a un nou debat. L'arquitecte contra els constructors i contra jo, que jo era una altra peça clau. Perquè els arquitectes tenen plànols, tenen una visió, però s'ha de fer servir l'edificació i he de dir que els nostres arquitectes no van tenir problemes en fer canvis i en altres coses es negaven rotundament. Ara veiem l'estat actual d'aquest memorial. L'antic monument que veiem a l'esquerra de la imatge ha quedat igual i la part nova de l'espai expositiu s'ha dissenyat soterrat i bàsicament la idea era resseguir les delimitacions del memorial antic sense intentar ampliar més espai, sinó seguir la idea original del 1949. L'edifici sencer està construït en formigó, per això he parlat d'un monstre de formigó, hi ha components d'acer i el monument antic és un tipus de granit de Jumberetxe que té un to rosat. Sé que els arquitectes volen seguir treballant amb el granit de Jumberetxe, però no ho van poder fer perquè totes les canteres d'aquest granit han tancat. I bàsicament l'àrea on hi ha aquestes antigues canteres és un parc natural i estan protegides. Després que es tornés a obrir el memorial hi havia una mica de descontentament entre la població, hi havia persones que no estaven satisfetes. La majoria eren persones conservadores que no volien continuar amb el projecte, que ens deien que amb el monument ja n'hi havia prou, però nosaltres creiem que amb el monument no n'hi havia prou, perquè quan vam començar amb les obres vam plantejar unes preguntes al públic de Parkovice si coneixien el memorial Zametchek i un 80% dels habitants de la ciutat que té
una població de 100.000 habitants, doncs un 80% desconeixien de l'existència d'aquest memorial. I ara amb la zona d'exposició o museïtzada hi ha molts visitants, grups escolars per ensenyar història i per construir de nou la societat democràtica, per evitar caure o repetir fets del passat en el futur. Hem vist el que ha passat a Ucraïna, potser amb l'educació no n'hi ha prou, però bé, després d'algunes veus que mostraven desacord, hi va haver una tormenta als mitjans de comunicació. Hi havia aquest debat sobre si era un monstre de formigó o si era un memorial dignificat. Aquest era el debat que es plantejava als mitjans. Deixaré que decidiu vosaltres mateixos. Espero que es posicionin a favor d'un memorial dignificat. I, com ja s'ha dit aquí, tothom ha de poder tenir la seva opinió. Per tant, si algú a Ivanovice no està satisfet o satisfet amb el resultat, no passa res. És una decisió democràtica i jo crec que en qualsevol cas el formigó, les estructures de formigó romandran allà, però sí que hem canviat a millor aquest memorial. Bé, així doncs, com veieu, i em disculpo per les imatges, són de Google Maps i no és fàcil obtenir permisos per fer volar un dron per prendre fotografies, perquè és una zona industrial. Ja en el passat es volia fer desaparèixer aquest memorial, per això es van construir instal·lacions industrials al voltant. A la imatge antiga veiem estructures asfaltades com pàrquings i les vam convertir en zones verdes. El terrat del memorial també és verd, que presenta avantatges econòmics i mediambientals. Són prats d'herba, no és la típica gespa que s'ha de tallar, només s'ha de tallar dos cops l'any, i això també ajuda a capturar l'aigua a la terra, i hi ha vida, aporta vida també. Abans de la rehabilitació d'aquest no hi havia ni vida humana ni fauna i flora, però ara tenim visitants molestos com formigues, insectes o conills, a vegades, que escarben i entren a la zona d'exposició. També he vist un cérvol una vegada, però bé, això és una part que m'agrada, en realitat. Vam demolir el tancat i la zona al voltant i ara està obert als visitants 7 dies a la setmana, 24 hores al dia. Té desavantatges, de nit sobretot, ho admeto, però he de dir que els nostres visitors, fins i tot els visitants nocturns, són molt educats, no pinten grafitis, sí que a vegades hi ha jovent bevent o fumant, però tampoc causen grans problemes. I aquí veiem l'interior d'aquest espai expositiu. Vam agafar obres d'art d'un altre memorial, de l'antic i el van passar al memorial nou. És un edifici de formigó que reforça el tema desagradable de la guerra. S'hi fan xerrades en aquest espai
normalment hi ha un documental o una pel·lícula sobre el memorial. Hi ha també llocs lluminosos i blancs. Els arquitectes han volgut jugar amb la llum natural i amb la il·luminació. És una sala que es podria dir l'oficina de la Gestapo, perquè és un espai o una sala o una sala d'execucions, fins i tot en aquest espai del memorial. I també hi ha llocs més foscos, o fins i tot m'atreviria a dir que hi ha objectes amb una història fosca i macabra, com aquestes urnes que contenen les cendres de les víctimes. Però per mi, la sala més important del memorial és aquesta. Les nostres exposicions no parlen del 1945, de l'any que es va guanyar la guerra, sinó que va molt més enllà. Hem d'explicar també que la guerra d'alguna manera ha continuat fins ara i que encara tenim o arrosseguem qüestions que es van originar a la guerra. Hi ha temàtiques recurrents entre la població, el tractat de Nijov de l'inici de la guerra. Aquí veiem una altra obra d'art de 1968, crec, si encara tinc temps. Bàsicament, els arquitectes han treballat perquè l'espai sigui un espai més viu, que és un objectiu que totes i tots perseguim, un espai de commemoració i un espai educatiu. Moltes gràcies per la seva atenció. Just one thing, Una cosa més, si els interessa, tinc uns exemplars sobre la nostra exposició i si en acabar la sessió voleu venir a veure, us donaré un exemplar gratuït, però he de dir que no tinc gaires exemplars amb mi, no en tinc prou per tothom. Doncs seguirem l'ordre de qui arribi primer. També estic contenta que hi hagi temps per preguntes, no molt temps, uns 10 minuts, però sí, si ara entre el públic hi ha preguntes, no només pel Víctor, sinó a les 3 ponents, doncs ara seria el moment. Sí? Endavant. Gràcies. Jo tinc una pregunta per la Camille. Has visitat la presó de Cagnon, a prop de París, que es va utilitzar com a centre psiquiàtric? Com es diu? La presó? Gaillon? No n'he sentit a parlar mai. Bé, és sorprenent veure el que fa les presons al sistema alienista i el que fa el sistema alienista a la presó. Hi ha una presó a l'Hospital General on quedaven internades persones amb problemes de salut mental, persones dedicades a la prostitució, persones que no es volia veure al carrer. En aquesta estructura hi han hagut de fer obres i aquesta part era un pilar del sistema penitenciari a Anglaterra, a França, i totes les presons s'organitzaven entorn al fet que els
presoners havien de quedar aïllats. I aquest va ser l'origen, no?, de l'estructura de l'Hospital General, com a lloc on anaven les persones indesitjables. Així doncs, quan veiem l'evolució del projecte d'Esquelon, que és un sistema amb cel·les o blocs, no té el pla d'una presó, i Laval va ser l'arquitecte qui va organitzar i també els plànols de la Petite Roquette, un plànol panòptic. I diferent al de Charenton, però és interessant, tot i això, poder comparar amb dos edificis. Sí, gràcies. No era ben bé una pregunta, era un comentari, oi? Sí. Hi ha algun altre comentari, pregunta, idea que vulgueu compartir? Perdó, no tinc una pregunta per el professor Janac. Li volia preguntar has parlat del monstre de formigó i el memorial. Té un referent en altres espais museístics a Praga? Hi ha algun referent on es parli de la resistència o de la Segona Guerra Mundial? Em disculpo, perquè no parlo fluidament l'anglès, però existeix un itinerari turístic a la República Txeca per saber on són aquests memorials? Jo he visitat Praga i la presó de Praga era un museu, un espai que s'havia museïtzat. I en aquest museu parlaven de la Segona Guerra Mundial, dels presoners, de la Gestapo. I crec que potser seria interessant, quan ens interessa aquest període, doncs saber quins espais hi ha a la República Txeca per informar-se sobre aquest període històric. Sí, moltes gràcies per la seva pregunta. M'encantaria fer una visita guiada per la República Txeca. Sí que es fa esment o hi ha projectes en etapes molt inicials de crear itineraris, però es diria que la República Txeca està en una situació de desavantatge. Els nostres museus no hi ha un esperit col·laborador i els museus no comparteixen les seves experiències perquè com a nació som una nació envejosa els uns dels altres i jo, per exemple, soc de les poques persones que pot parlar de la nostra grandesa i el memorial i no sé com dir-ho en termes educats, així que soc també una persona que parla obertament dels nostres fracassos. Quan pots compartir, doncs això ajuda a millorar altres memorials i és una cosa que jo vull com a historiador i museògraf, perquè la nostra museologia sigui millor. Però jo diria que tenim museus al voltant, però operem de manera aïllada. Hi ha alguns mapes que mostren els memorials, però no és un mapa complet, perquè hi ha un altre aspecte també. La història de la Segona Guerra Mundial al nostre país encara viu. No és que hi hagi una divisió clara, però
hi ha persones molt conservadores i persones més progressistes. Per exemple, quan es parla de les víctimes hi ha memorials que diu a la gent que totes les víctimes eren herois. La història explicada en blanc i negre. En el nostre memorial hi ha 194 víctimes i malauradament alguns d'ells eren els botxins també. Però hi ha historiadors que no els ha agradat sentir-ho això. I això doncs, suposa obstacles a l'hora de col·laborar entre tots els memorials de guerra i els museus. Però bé, tenim un llibret que recull, crec que es diu La petjada dels paracaigudistes, on s'identifiquen els llocs de resistència, però no és gaire comú, malauradament. Thanks for the question and thank you. Gràcies a la pregunta, gràcies als presentadors, farem la pausa cafè. I després tindrem la tercera taula rodona sobre les exposicions i us animo a participar en els debats. Podem començar ara mateix durant la pausa cafè. Gràcies.